l'anunci també del president indica que s'aprofitarà el mateix Real Decreto Ley per ampliar el termini de sol·licitud de la moratòria de pagament de la renda de lloguer dels els inquilins d'arrendadors considerats grans tenidors d'habitatge, que, com sabeu, en els reals decrets llei del govern espanyol són aquelles persones que tenen més de 10 habitatges. En aquest sentit, tampoc podem conèixer a data d'avui si el que s'ampliarà serà només el termini per poder fer la sol·licitud o que es farà com en el darrer Real Decreto Llei que va ampliar la moratòria hipotecària, que a més del termini de presentació es va incrementar el nombre de mesos en què et podies beneficiar d'aquesta mesura, que en l'actualitat només són 4, sol·licita un i ajornament a més si es compleixen els requisits. Si només s'amplia el termini de sol·licitud, aquesta mesura tindrà un abast molt limitat perquè totes les persones que s'han pogut beneficiar ja ho han demanat. I si s'amplia el termini i mesos de cobertura, doncs tindrà un abast superior. Totes aquestes novetats que esperem que siguin publicades demà al BOE, perquè avui hi ha Consell de Ministres, que és dimarts, provocaran que us enviem una comunicació. Esperem, diem, perquè ja han passat un Consell de Ministres des que es va fer l'anunci i no ha estat plasmat en el BOE. Llavors, en el moment que tinguem aquesta novetat que impacta sobre el tractament que fem habitualment, us ho comunicarem. Altra situació que encara no hem pogut comunicar perquè els temps estan passant amb més lentitud de l'esperat és si haurà o no haurà finalment una iniciativa legislativa al Parlament de la Generalitat de Catalunya per intentar recuperar la protecció de les persones més vulnerables en risc de perdre l'habitatge que tinguin expiració de contracte de lloguer o expiració de contracte de lloguer social o que estiguin sense títol habilitant. Mesures que van decaure, com bé ho coneixeu, al febrer d'aquest any per la sentència del Tribunal Constitucional. Això era un altre dels temes que eren de molt imminent actualitat, però que els tempos que estem vivint en ambdós parlaments no són els més favorables i estem fent que aquestes mesures que per nosaltres serien fonamentals s'estiguin dilatant en el temps. Una de les altres coses que vull dir és que tots nosaltres sabem que estem fent una feina ingent, tots, i sobretot les persones que esteu a primera línia, informant d'una circumstància que cap dels nostres usuaris coneix si no és informat per els punts-cits en la majoria dels casos, que és la necessitat que tenen totes les persones amb demanda oberta per impagament de la renda de lloguer o per finalització de contracte de lloguer, de sol·licitar la suspensió del llançament, perquè no és acció del jutge, el jutge no el pot fer d'ofici, sinó que sempre ho ha de fer el demandant, el demandat. I, per tant, la majoria de la gent que s'apropa als CITS hem determinat que en el 85% dels casos de persones que s'apropen al CIT desconeixien ells la possibilitat de fer aquesta petició al jutjat i, per altra banda, si tenien advocat d'ofici, aquesta petició encara no s'havia fet quan hem tingut la visita en el CIT. Per la qual cosa he de dir que, malgrat no aconseguim directament la protecció definitiva d'aquests usuaris, la tasca que estem fent d'informació sobre l'existència d'aquesta possibilitat és més que important. És fonamental en aquest moment perquè s'estan aturant molts llançaments per aquesta circumstància. Penseu una altra cosa,
que paral·lelament a aquestes suspensions, en els casos que encara és vigent l'obligació per part dels grans tenidors de fer un oferiment de lloguer social obligatori, la data límit, en ausència de data en la norma, que les estem deixant als grans tenidors per poder fer l'oferta de lloguer social obligatori, és la data de llançament. I en els casos en què som nosaltres o és l'usuari qui sol·licita la suspensió de la data de llançament perquè encara la propietat no ha fet, si és així, iniciem els procediments sancionadors corresponents perquè les hem donat tot el termini vigent perquè ells ho haguessin fet amb anterioritat. Amb la qual cosa, tota aquesta tasca que estem fent de realment emergència és molt important. En l'espai CID, entenc que, i si no el Miqui m'ho contradirà, us facilitarem al final de l'espai CID una sentència de l'Audiència Provincial de Barcelona que el company mediador José Antonio López ens va facilitar, molt important perquè els usuaris i sobretot els seus advocats d'ofici la coneguin, tots ells, que és la sentència de l'Audiència Provincial de Barcelona 12-019-2020, no us preocupeu per el número perquè la tindreu adjunta, en la que és la primera sentència de l'Audiència Provincial de Barcelona, per tant no genera jurisprudència. S'ha de tenir almenys dues sentències per començar a tenir aquesta jurisprudència, però que és molt important que tots els advocats, defensors dels nostres usuaris la coneguin i la presentin, perquè el que diu la sentència és que l'oferta de lloguer social obligatori no és un tràmit necessari per continuar amb el procediment judicial, però sí que és un tràmit necessari perquè es pugui dictar l'auto de llançament. És a dir, que si no s'ha fet aquesta oferta de lloguer social obligatori, no es podria fer l'auto de llançament, el qual li dona molta protecció als nostres usuaris, que no hauran de viure en l'angoixa de rebre un auto de llançament a una data de marcada en el qual se'ls hi digui que d'aquí a 15 dies, d'aquí a una setmana, d'aquí a 3 setmanes els llançaran. Perquè si l'advocat ho fa, ho al·lega, ho presenta, el jutjat, sobretot en la demarcació territorial judicial de la província de Barcelona, hauria de fer cas a la sentència de l'Audiència Provincial i no dictar aquests llançaments. És una sentència que a nivell de gestió pròpia nostra en el procediment d'ofideute no és bàsica, però que sí que és molt important que nosaltres comuniqueu sempre la seva existència als nostres usuaris perquè preguntin al seu advocat d'ofici si ha al·legat la impossibilitat de fer un auto de llançament sense l'existència de l'OLSO. En aquest cas, el que s'haurà de controlar i conèixer sempre és si el propietari li ha fet l'oferta de lloguer social obligatori. I si no coneixeu si el propietari l'ha fet l'oferta de lloguer social obligatori, recordeu que nosaltres, a l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, en tenim còpia de totes les ofertes de lloguer social obligatori emeses, per tant, sabríem que si s'ha fet o no. I ara us recordo novament que tots els ajuntaments de Catalunya poden tenir accés a la base de dades on tenim recollides totes les ofertes de lloguer social emeses per tots els grans tenidors, sempre i quan ho hagueu demanat. Si algun ajuntament encara no té accés a la plataforma de lloguer social obligatori on queden recollides totes aquestes ofertes de lloguer social obligatori, ho podeu fer, ens feu arribar un correu electrònic a ofideute@gencat.cat i us donarem l'accés a aquesta
plataforma. Jo crec que en aquest moment tots els ajuntaments hauríeu de tenir accés a aquesta plataforma per tenir controlat les ofertes de lloguer social obligatoris que s'han fet en el vostre municipi, perquè tenim els oferiments i les ofertes i vosaltres podeu comprovar ja a totes les famílies a les quals se les ha comunicat un oferiment de lloguer social obligatori per part del Banc de Santander, per part d'Anticipa, per part de qui sigui. Totes estan allà registrades. Dit això, què hem tingut des de l'inici de la pandèmia? Quines són les novetats que hem tingut des de l'inici de la pandèmia? Recordeu que les dues novetats més importants que vam tenir des de l'inici de la pandèmia van estar recollides en el Real Decreto Llei, Real Decreto Llei del Govern d'Espanya, 8/2020 i 11/2020, en el qual s'establien la moratòria arrendatària, a la moratòria de pagament de la renda de lloguer dels inquilins de grans tenidors d'habitatge, que podia ser l'inquilí podia demanar la pròrroga del pagament de fins a quatre rendes de lloguer o pagar durant 4 mesos el 50%. El arrendatari l'hauria de després de dir quina de les dues acceptaves. En aquest moment, aquesta moratòria de lloguer no es pot sol·licitar. Estem esperant, com hem dit abans, que es torni a poder sol·licitar a partir de no res. I l'altra moratòria va ser la moratòria hipotecària que permetia als titulars de préstecs hipotecaris sol·licitar als seus creditors l'aplaçament del pagament de fins a 3 quotes mensuals, sempre i quan estiguessin al corrent de pagament de la hipoteca en aquell moment. Llavors, el que es feia era aplaçar el pagament íntegre, interessos i capital, al final del termini del préstec. Si el meu préstec finalitzava a l'abril del 2027, doncs, si aplicaven 3 mesos més, terminaria finalitzant al juliol del 2027. Val? I això, posteriorment, es va poder aplicar una moratòria sectorial en el qual només es deixava de pagar els interessos i sí que es pagaven el capital, no, es deixava de pagar el capital i es pagaven els interessos amb un petit interès sobre aquesta dilació, fins a 9 mesos. I finalment, aquest mes de febrer es va tornar a fer una ampliació de la moratòria hipotecària legal per poder fer aquesta petició fins a 9 mesos de la moratòria legal, que ja ha finalitzat el període de sol·licitud novament. Dir-vos que amb aquests usuaris, amb els usuaris que es podrien beneficiar d'aquestes mesures, nosaltres únicament els havien d'assessorar sobre a on s'havien d'adreçar. Totes les entitats financeres van generar una manera de poder presentar la documentació i la sol·licitud d'aquestes moratòries per la via dels seus portals web. Els grans tenidors d'habitatge, com Anticipa, com Solvia, van poder oferir això mitjançant les seves pàgines web i nosaltres vam recollir quines pàgines web eren les més habituals per fer la moratòria de lloguer. I el que podíem trobar-nos eren amb persones que havien rebut la resposta de la seva entitat conforme els deien que no els tocava la moratòria. Dels casos que nosaltres hem vist, la majoria han estat respostes acertades per tal de l'entitat financera, en les que l'entitat financera feia veure al seu creditor o al seu inquilí que incomplia alguns dels requisits marcats en els reals decrets o lleis i llavors no tenien dret i, per tant, no es podia fer. Llavors, simplement, nosaltres havíem d'aclarir aquesta situació als nostres usuaris perquè, si s'ho deia l'entitat financera,
doncs eren, presentaven alguns dubtes. En canvi, si l'administració validava que la resposta de l'entitat financera era la correcta perquè s'incomplia un requisit d'un altre, l'usuari ho entenia i, a més, el podien explicar quines altres opcions tenia aquest usuari per poder continuar pagant, no? Els podíem derivar a les prestacions d'especial emergència per al pagament de la hipoteca o per al pagament de lloguer, o els podíem derivar a la sol·licitud d'un codi de bones pràctiques, una reestructuració del via codi de bones pràctiques, si era aquesta solució. Ha hagut controvèrsia en uns casos molt específics, que són les persones que havien sol·licitat la moratòria legal, que és la moratòria legal és la que la arreglada per el Real Decreto Llei 11/2020, i havien esgotat el temps de la moratòria legal i volien també beneficiar-se de la moratòria sectorial que podia dilatar el pagament del capital durant 9 mesos més, fins a un total de 12, però que eren titulars de préstecs de subsidiats per a l'Estat, no? Per l'adquisició d'un habitatge d'APO. I aquests quedaven exclosos de la possibilitat d'adherir-se a la moratòria sectorial. Si s'adherien a la moratòria sectorial, les entitats financeres els deien que o bé els deien que no podien, o bé, si se'l donaven més explicació, els deien que des del Ministeri havien rebut la directriu de que si s'adherien a la moratòria sectorial perdien la qualificació del préstec i, per tant, s'incrementava la renda de la quota mensual de la hipoteca al perdre's la part subsidiada per el Ministeri. I això és així. Això és així. La directiva, la circular del Ministeri existeix i, per tant, també havien estat ben informats els usuaris de que no se podien adherir a aquesta alternativa, no? Llavors, aquesta era l'única controvèrsia que no havíem explicat en anteriors casos, perquè també ens hem de dir que eren molt pocs préstecs subsidiats i no ens havíem trobat en aquell moment que vam explicar la moratòria fa gairebé un any d'aquesta circumstància. Dit això, aquestes eren les novetats que havia implementat el govern i que nosaltres havíem tramitat i en què havíem obert la mediació en consum per quan havia aquesta discrepància entre el nostre usuari i l'entitat en el cas de que ho hagués fet malament. I l'altra novetat recent que hem d'explicar va estar a partir de la sentència 16/2021 del Tribunal Constitucional, en què ha fet decaure l'obligatorietat del lloguer social obligatori tant al supòsit de les persones que residen als habitatges sense títol habilitant. Recordeu l'addicional primera que es va incloure en la llei 24/2015 per incloure aquest col·lectiu, i també a la gent que l'aspirava al contracte de lloguer, qualsevol contracte de lloguer, i específicament a la gent que l'aspirava al contracte de lloguer social obligatori de 3 anys que havia tingut amb anterioritat. Des de que es va publicar la sentència al febrer en el BOE, tota aquesta gent no té la cobertura del Real Decreto Llei 24/2015, no té dret a lloguer social obligatori i ens estem trobant que les entitats financeres i els fons d'inversió estan negant de forma gairebé sistemàtica, n'hi ha algunes exempcions, per això no dic amb la totalitat, perquè hem pogut arribar a acords de lloguer assequible o inclús de lloguer social amb alguns casos amb el supòsit de caigut, però per lo general el més habitual és que l'entitat financera ens estigui dient que no accepten cap acord per mantenir a la família en l'habitatge. No accepten l'acord
de renovar el contracte de lloguer a aquells que se'ls ha finalitzat i no accepten l'acord de regularització de les famílies que estan residents sense títol habilitant mitjançant un contracte de lloguer, sigui social o sigui assequible. Tanmateix, com vam explicar al febrer, recordeu que nosaltres vam determinar que en aquests casos no tancaríem els expedients d'ofideute per intentar donar suport a aquestes famílies en el seu, diríem, recorregut judicial. No? Estem vetllant perquè totes aquestes famílies facin el tràmit de la sol·licitud de suspensió del llançament via Real Decreto Llei 37-2020. Dir-vos que aquest seguiment és el que ens permet dir fins ara que en el 85% dels casos dels nostres usuaris no s'havia fet i ho s'ha fet gràcies a que nosaltres els hem explicat que es podia fer. Això és molt important. I que ens estem trobant, i sobretot en alguns casos de residents sense títol habilitant, que malgrat es fa el tràmit, el jutge no ho considera. I en aquests casos el que nosaltres fem és retornar a la família, a serveis socials, perquè ja per la via del Real Decreto Llei i per la via dels escrits que des d'Ofideute enviem als jutjats sol·licitant la suspensió, diríem que aquesta via està esgotada. No? A l'espera de que probablement n'hi en trobem amb una modificació normativa a curt termini. Però quan en parlem de curt termini, en aquest moment jo no sé fer-vos la previsió perquè no tinc la bola de cristal que em permeti conèixer els tempos. Per mi ja ens estem retardant més del que seria necessari. Dit això, aquesta seria el resum de les novetats més específiques que hem parlat. També voldria citar una altra sentència que ens facilitarà el Miqui amb el resum de tota la documentació que sortirà d'aquest CIT sobre el Código de Bones Pràctiques, que també considero que és molt important. Recordeu que a partir de la publicació del compendi del 2019 del Banco d'Espanya sobre els dubtes que havia rebut de l'aplicació del Código de Bones Pràctiques que vosaltres podeu consultar a Mediem o a l'Avicat, diríem que la seva tramitació és més clara i més transparent per tots. No tots podem recordar que podem demanar una reestructuració del Código de Bones Pràctiques per als nostres usuaris malgrat que n'hi hagin pagaments, malgrat que n'hi hagin pagaments i sempre fins al dia anterior a la publicació de la subhasta en la web de subhastes del Ministeri d'Economia. Tenim tot aquest termini. També es va aclarir quins ingressos es comptabilitzaven i quins ingressos no es comptabilitzaven. Tot això ens ha beneficiat molt. I ara hi ha una sentència que indica que el Código de Bones Pràctiques el pot demanar un dels titulars sense la necessitat que el demani a l'altre. Aquesta novetat també és molt important, perquè ja sabeu que en alguns casos de divorci, sobretot, o de separació dels titulars, és difícil dels cònjuges o dels titulars del préstec ha marxat del país, i quan ha marxat del país no se sap, no podem fer-ho, doncs ara podem al·legar sempre aquesta sentència en la qual s'indica que un dels titulars pot impulsar la reestructuració via el Código de Bones Pràctiques en ausència de l'altre titular. Això ens permetrà doncs, donar aquesta molt important solució per a aquells que volen mantenir la propietat de l'habitatge i tenen com fer-ho.
en aquests supòsits que ens quedaven descolgats. Dit això, Miqui, jo crec que si tu no em dius el contrari, hem fet hem passat per tots els temes que volíem tractar. A veure, si em permets només un parell de comentaris. Un, recordeu dintre del que ha anat comentant en Toni, i dintre del tema de la demanda de suspensió als jutjats, en aquests dies, en aquestes últimes setmanes, us hem acabat de passar models documentals per ajudar a fer aquestes sol·licituds. Un dels que mancava era en el tema de la sol·licitud, sobretot del decret estatal de tema d'ocupacions, i tenim aquest model i us ho farem arribar. També el trobareu, perquè així ho distribuirà en Toni al web de Mediem, d'acord? Que recordeu que igual que teniu la comunitat d'habitatge, també ha de tenir el web de Mediem per trobar informació i documentació rellevant sobre la nostra temàtica i sobre la nostra atenció. Són tres coses. La segona, que sapigueu, malgrat que encara no està publicada, però quan la tinguem, quan surti, ja us la farem arribar, que sobretot quan assessorem en el tema de clàusules abusives i la seva referència, que ha sortit una petita última novetat sobre el tema dels terminis de prescripció o què ens consideren com terminis de prescripció per reclamar les quantitats no cobrades indegudament per l'aplicació d'una clàusula abusiva. És una sentència que en aquest cas no és sobre una qüestió prejudicial espanyola o estatal, sinó que és de la República Txeca, si no me'l recordo, però no tinc ara la nota davant, però que ve a recordar el que ja anterior, a clarificar qüestions que ja s'havien explicat i refermat, que bàsicament és que una cosa és la no prescripció, efectivament, de la reclamació de clàusula abusiva, per un costat, però després, davant la voluntat, sobretot de determinar la prescripció del retorn de les quantitats a partir de la data de la... No? Per exemple, si és del préstec hipotecari, de l'assignatura del préstec hipotecari, que era amb el que moltes entitats financeres estaven tancant en banda per fer retorns de quantitats, aquesta sentència deixa molt clar, malgrat que ja s'havia dit en altres ocasions, però aquí deixa molt clar per lo que ens expliquen, que el període de prescripció comença quan la persona que reclama les quantitats té coneixement de que les pot reclamar i que això passa quan la seva clàusula s'ha declarat abusiva. I a partir de la declaració d'abusivitat de la clàusula comença el període de prescripció, que a partir d'aquí en cada estat té una durada diferent. Crec que per lo que havia la nota de premsa que havia llegit, que en la República Txeca fins i tot són 2 o 3 anys, aquí serà la prescripció, si no me'n recordo, és la de 5 anys, però que serà sempre a partir, teòricament, de la data de declaració de clàusula abusiva. Però veurem la sentència i esperem també a veure què en diuen els col·legis d'advocats en algunes sessions informatives i jornades que segur que en faran i us anirem traslladant. Però que sapigueu que això està sobre la taula. I per últim, com a recurs addicional d'aquests que tenim des de la pròpia Direcció Operativa d'Actuació d'Urgències en matèria d'habitatge, a part de mesa d'emergència, estan als PEU, les prestacions d'especial urgència, econòmiques d'especial urgència. Penseu que ja ens van passar des de ja fa principis d'any una comunicació, però aprofito per recordar-la, que a part de petites modificacions en quanties, perquè els tingueu per cap, dels ajuts, també s'incorporava una prestació específica pel tema Covid. I bàsicament era això, aquests dos apunts addicionals, els que jo us volia fer. La veritat és que anem molt bé, molt bé d'hora, hem anat rapidet. Eslovàquia, estic llegint ara al xat, Mercès per l'apunt, José Antonio. Mira, ja ens està passant nota, us la passaré, ara miraré d'obrir-la i us la passaré, i si de cas us la passaré a tothom perquè la tingueu.
De totes maneres, a veure, anem a veure si teniu alguna pregunta. Estic veient al xat aquí un parell. Si teniu alguna, aprofiteu. Espera, ara un moment, Toni. I ens aneu preguntant, a part de, no sé si, Toni, vols aclarir o aprofitar i explicar alguna cosa més. Toni, el micro, sisplau. Perdó, que el tens en mute. M'he tret el micro. Jo volia dir una cosa important a l'espera que vingueu les preguntes. Una de les coses que tenim ara és que tots nosaltres estem vivint amb certa angoixa la situació actual perquè tots hem vist com últimament s'està incrementant el nombre de casos que tenim oberts i el nombre de nous casos que obrim i que molts d'ells tenen el risc d'un llançament imminent. Hem vist incrementar-se substancialment el número d'usuaris del CIT en els darrers 5-6 mesos i el que nosaltres podem preveure és que el nombre de persones que s'adreçaran els propers mesos als nostres punts d'atenció són encara més. Heu de preveure que la gent que va tenir arreu de la pandèmia, de la pèrdua de feina per la crisi de la pandèmia o el fet d'introduir-se en un ERTE per el fet de la pandèmia, van sol·licitar, per exemple, les moratòries per al pagament de llurs hipoteques l'abril. I que si feu el màxim del qual s'han pogut beneficiar, serien 12 mesos, això finalitza aquest mes d'abril. No tinc la quantia de persones que han sol·licitat aquestes moratòries perquè no les publica el Ministeri a les entitats financeres, però sé que són moltes. I és molt probable que a partir del mes vinent i següents ens trobarem gent que hagi finalitzat tot el recorregut per els ajuts que s'han establert a partir d'aquestes moratòries i hagin de continuar dilatant el pagament de la seva hipoteca o altres pagaments. Amb la qual cosa és molt important intentar fer la màxima difusió possible perquè tots els consumidors que es vegin en aquesta situació puguin adreçar-se a nosaltres, al CIT o a qualsevol altre que els pugui donar aquest cop de mà perquè ningú no faci el necessari per continuar mantenir-se en el pagament del seu préstec amb les estratègies que siguin possibles per desconeixement. És important que intentem contactar també amb els nostres companys de serveis socials o de consum en els nostres municipis per si ells coneixen de famílies que pregunten per què poden fer, els ho puguin derivar als punts CITS perquè nosaltres els hi donem aquest assessorament per poder conduir la seva situació. Entenem que tornarem a trobar-nos amb col·lectius que no havien necessitat ajut fins al moment, que són els col·lectius més difícils de reorientar a serveis d'assessorament, perquè com mai abans han demanat ajut o perquè tenen de vergonya per demanar ajut, no tiren de nosaltres. No? Llavors, intentarem generar les sinergies per reconduir aquesta situació i que aquests col·lectius que mai han necessitat de l'ajut d'un ajut social, d'una prestació, de trucar a la porta de l'administració per fer el pagament de la seva hipoteca, puguin trobar-nos i puguin fer-nos servir per garantir la seva continuïtat de pagament. Això ens trobarem, com ens van trobar a l'inici de la crisi del 2009, amb població que no és client
o usuari habitual dels serveis de l'administració i que, per tant, desconeix totalment de la seva existència i que, d'alguna manera, intentarem que poder-li donar un cop d'ajut. Miqui. Perdoneu que el tenia, que estava en mute. Recordar-vos això, que si teniu alguna consulta ens la passeu pel xat. Jo de moment recupero una que tinc aquí, que ens preguntava sobre la sentència aquesta del Codi de Bones Pràctiques que hem comentat, quina és i si et pot afectar una situació com un excònjuge que estigui fora del país. Us la passarem perquè la tinc a la carpeta, la tinc preparada per aquest enviament. Ens la va passar la companya Míriam Alonso, de la companya de Montcada. I dir-vos que en aquest cas, o fins ara on jo sé, però després, sí, perquè crec que la tenim al grup, doncs podem fer algun aclariment amb ella. Crec que també, com comentava Toni anteriorment en el tema de l'altra sentència, crec que també sentència és la primera sentència de l'Audiència Provincial de Barcelona, però bueno, que és important i per la temàtica, en teoria, seria possible aplicar-la en aquest cas de l'excònjuge. Ara falta veure això, l'acceptació dels jutges fins que puguem tenir una segona sentència, si és el cas. Però això, si de cas, si voleu, li podem després comentar en el segon bloc, aprofitar-ho, que diguem-ne que estarem en un espai una mica més reduït i és més fàcil poder donar paraula i llavors li donem paraula a Míriam perquè ens expliqui si hi ha hagut alguna novetat sobre aquesta sentència. Alhora, doncs, us engresco el mateix que han fet José Antonio i Míriam, que quan detecteu alguna cosa que pot ser d'interès pel servei, siguin pel dia a dia de la feina vostra o sigui perquè us arriben veus d'alguna mena, que ens les reconduïu tant cap al CIP com al Fideute, com cap a Antoni com cap a mi, perquè intentarem fer veus sempre de possible i ens serveix per donar una atenció més personalitzada i de més qualitat als nostres usuaris. Aprofito també, errada meva, que jo quan estàvem parlant dels terminis de prescripció, que jo he utilitzat el número 5, el 5 és l'estatal, a Catalunya em recorda també José Antonio, que m'ho havia dit abans i no m'havia fixat jo, que a Catalunya és de 10 anys. Dit això, la veritat és que nosaltres, bàsicament, la part exponencial que teníem d'aquest primer bloc la tenim donada per conclosa. Si no ens feu alguna pregunta ara, jo, si voleu, com hem de seguir, com la idea és seguir en dos blocs diferenciats per poder tractar temes diferents, una amb primer tot el grup d'assessors d'advocats del servei de mediadors i un segon bloc a posteriori amb tot el personal de SAC, doncs si no ens dieu res ara aquí en el xat, doncs, si voleu avancem una mica els terminis, fem una mica de descans amb els companys i companyes que heu de seguir, ara Toni un momentet, i llavors després començaríem, o sigui, farem un canvi d'hores, però espero un momentet a veure en Toni què vol afegir. Digue'm, Toni, el micròfon, sisplau, gràcies. Jo aprofito que hem guanyat temps per comentar una situació que vam comentar l'altre dia, ahir just amb companys del Vallès Oriental, sobre les estratègies dels denominats mediadors de les propietats. Com vosaltres sabeu, nosaltres, quan iniciem el procediment, traslladem la proposta de mediació o la proposta de vigilància de lloguer social obligatori, que aquí ja no hi llamaria mediació, a la propietat i, en teoria, la propietat ens hauria de traslladar
totes les novetats i informacions a través nostre, perquè seria una mediació i així seria arreglada. Sabem que això no passa, no passa 100% de les vegades i que en funció de qui és la propietat, d'una forma més activa o més, diguem, incisiva o matxacona, els denominats mediadors de la propietat intenten recuperar per tots els camins possibles el bé immoble i aconseguir un acord de lliurament de claus voluntari. Aquesta és una estratègia que bueno, tots els acords són entre les parts poden ser vàlids. Recordeu que moltes vegades quan parlem de casos que venen de l'hipotecari, doncs quan s'hi fa un lloguer social obligatori no es condona el deute, per tant, normalment les propietats els diuen o te falla el lloguer social obligatori o et condono el deute, però llavors m'has de tornar a les claus. I doncs, en funció de si el fons ha contractat amb un service i aquest service d'altre service i aquest... Així ens trobem amb una sèrie de mediadors recuperadors d'immobles que poden ser més insistents, beligerants o incisius per aconseguir la seva escomesa, que és recuperar l'immoble, llavors guanyar-se el bonus que tenen per recuperar cada un immoble. I ante aquestes situacions, nosaltres hem de ser molt, molt matxacons a l'hora d'explicar als nostres usuaris que ells tenen dret al lloguer social obligatori, que aquest dret de lloguer social obligatori a l'actualitat, si el propietari del seu immoble és un gran tenidor, que és en aquest cas sempre ho és, els donaria dret a un lloguer de 7 anys, pagant 10, 12, 18 dels seus ingressos, i que això ho hem de defensar, i que qualsevol altra alternativa que li proposin és en perjudici d'aquest dret que té i que el té consolidat, i que en qualsevol cas ens informi, sobretot si troba que aquestes ofertes que li fa se les fan de forma excessivament, diríem, insistent, no? Sobretot i en tot cas si en algun moment li fan algun tipus d'amenaça. Perquè llavors nosaltres ens posaríem en contacte amb els propietaris. Normalment, potser no n'hi ha... Aquest mediador treballa per un service i l'empresa no té molt control sobre ells i ens posaríem en contacte amb ells. Per la qual cosa, intentem també saber el nom de la persona que fa això. Oye, doncs a mi em va venir el Federico i em va dir que on marxava on faríem fora. I que ens coneixia el que estan fent per poder denunciar-ho davant de les seves propietats. Perquè si nosaltres no ens feu aquest retorn, després nosaltres no podem anar al propietari real, sigui un banc o sigui un fons d'inversió, i dir-li, miri, considerem que les actuacions que estan fent els seus recuperadors estan per sobre del que podria considerar-se una actuació de bona pràctica, no? I aquí podríem intentar tenir un debat. Altra cosa és que ens trobem ara més amb aquest temps d'incertesa en què ha decaigut l'obligatorietat de fer el lloguer social en alguns casos, que algunes famílies, potser per esgotament o perquè no veuen clar la seva finalització, terminen acceptant una oferta econòmica per al lliurament de claus. I a vegades ens ho diuen i a vegades no ens ho diuen. I a vegades només ho sabem perquè després quan nosaltres els truquem per veure com els hi va, ens responen que ja han marxat. Val? Això seria una cosa, tothom té dret a acceptar un incentiu perquè ho considera, però que sempre que accepti l'incentiu
o sàpiga que té dret al lloguer social obligatori o que no té dret al lloguer social obligatori en aquest moment, però que no es vegi abocada a triar aquesta opció per un excés de pressió per part d'aquests recuperadors de les entitats propietàries. I que ens comuniqui, en tot cas, si considera que aquests recuperadors estan sent excessivament insistents o els amenacen o alguna cosa d'aquestes per poder reconduir aquestes situacions que, si no ens ho compteu, nosaltres, quan parlem amb les entitats i els fons, i ells en parlen de les seves estratègies i com realitzen aquestes mediacions, sempre ens parlen de totes les seves virtuts socials en la recuperació dels immobles. Al final, si no podem posar exemples clars de, mire, tal recuperador en tal municipi està actuant de tal manera, doncs no podem denunciar-ho correctament. Toni, aprofito que ens acaba a tall de lo que estaves comentant i explicant, entrava un comentari d'una companya sobre el fet de que malgrat que de complir els requisits de lloguer social obligatori, no, doncs com estàvem parlant, en molts casos els grans tenidors no estan acabant de tirar-ho endavant. I, per tant, és això de dir fins a quin punt, no? Diu, no podem dir que els usuaris que tenen dret, no? És a dir, com li acabem de dir si al final no podem aconseguir-ho o que sigui efectiva, vull entendre que sigui efectiva aquest dret que marca la llei. Aquí hem de fer una diferenciació ràpida al començament. Una, n'hi ha dos supòsits de lloguer social obligatori indiscutibles. Dos supòsits que en aquest moment són sòlids i que en cap cas no es poden fer, que és tenen dret a lloguer social obligatori qualsevol persona que estigui en una demanda per recuperació d'un habitatge procedent d'una hipoteca. L'hipotecant, sigui quin sigui el procediment que està sent sotmès per recuperar l'immoble que va comprar i era hipoteca i va hipotecar, aquest sempre té dret a lloguer social obligatori si compleix els requisits de vulnerabilitat. I l'altre que sempre té dret a lloguer social obligatori serà aquell que té una demanda per impagament de la renda de lloguer. Aquests dos col·lectius, el seu dret a lloguer social obligatori és sòlid, no n'hi ha cap controvèrsia en aquest cas. Hem de batallar, llavors, perquè no es faci mai el llançament, i més ara tenim la sentència que us he citat de 12.019-2020, que diu que no s'hauria de citar fer aquest auto de llançament fins a la presència d'aquesta oferta de lloguer social obligatori. Per tant, en aquests casos, els grans tenidors grans estan fent sempre el lloguer social obligatori, i el problema que en tenim, si en tenim un problema general, és que es dilata perquè no es presenta tota la documentació junta, perquè ens demanen més documentació de la que hem enviat en primera instància, perquè, a diferència de, per exemple, el Código de Buenas Prácticas o la normativa COVID sobre moratòries de llançament, sobre moratòria de llançament hipotecària o de lloguer, a la nostra norma no inclou la relació de documentació que s'ha de presentar per acreditar que tens dret a lloguer social obligatori. Això fa que es dilati més en el temps que no. Si ens han fet cas al Miqui i a mi, aquesta relació de documentació per acreditar el dret a lloguer social obligatori sortirà en la nova norma. I això ens ajudarà a tots un munt. Dit això... Si ens han fet cas, recalco, Toni, la frase, si ens han fet cas a les nostres demandes. Ja veurem el test que termina de publicar-se per veure si ens han fet cas. Però, de totes maneres, en aquest cas, no s'ha de perdre aquest horitzó. Tenen dret.
el senyor ha de ser conscient de que tenen dret i la qüestió és mai triarem nosaltres si davant d'una oferta econòmica que jo he conegut de molt quantioses, he conegut de molt quantioses ofertes econòmiques per lliurar l'habitatge, la família ben informada de que batallarem per aquest dret decideix doncs acceptar l'oferta econòmica. I a més, si aquesta oferta econòmica va vinculada, en un cas d'hipotecària, de la condonació del deute procedent del procediment d'execució hipotecària. Això, sempre l'elecció és de l'usuari, però que aquest usuari sigui coneixedor de l'existència d'aquest dret. Dir-vos que en aquests casos nosaltres hem iniciat alguns sancionadors perquè no s'ha fet el lloguer social obligatori, però dintre d'aquests casos tampoc són molts els sancionadors tenint en compte la gran quantia de lloguers socials obligatoris que hem sol·licitat. L'altra cosa és el ritme. I és cert que les entitats financeres hi juguen a dilatar els tempos perquè això posi en risc la convicció que té l'usuari de l'existència del seu dret. Això forma part d'una estratègia. Anem a dilatar perquè, a més, s'aproximarà la data de llançament, es posarà més neguitós i tindrem més oportunitats perquè ens acceptin l'oferta econòmica. Bueno, ells tenen aquesta estratègia. Com no està fora del que està marcat en la norma, no la podem perseguir i no la podem multar. Altre cas han estat els supòsits de persones sense títol habilitant i el de finalització del contracte de lloguer. Recordeu que fins la sentència del Tribunal Constitucional del gener, publicada al febrer, era vigent el dret, però que els grans tenidors d'habitatge, coneixien des del març del 2020 l'existència demanda que s'havia fet per un grup parlamentari del Congreso d'Espanya al Tribunal Constitucional perquè analitzés la constitucionalització de la norma. Llavors, no van tenir cap mena de pressa en fer aquests contractes de lloguer perquè, al final, com ells ben sabien, es va inconstitucionalitzar. És per això que també nosaltres hem tornat a demanar que si es torna a fer si es tornen a habilitar aquests supòsits mitjançant una llei, en aquesta llei s'inclogui un termini màxim al gran tenidor per fer l'oferta de lloguer social obligatori des del moment en què la persona afectada presenti la documentació, no? Perquè no pugui dilatar en el temps a l'espera que vingui el Constitucional i inhabiliti el supòsit. Ja veurem aquí una altra vegada si això finalment es plasma en el document normatiu que finalment aprovi, en aquest cas, el Parlament de Catalunya. Toni, aprofito i vinga, que ens han entrat la gent. A part del que anem comentant, doncs van sortint temes que anem incorporant de nous i tenim dos. Un, des de Terrassa, dels comentaris que hem fet sobre l'actitud dels services a l'hora de recuperar o de tractar amb els usuaris, ens comenten que efectivament la gent de Budmac són especialment agressius amb la gent i fent bàsicament una persecució molt important a nivell del que és el tema de trucades, fins i tot en horaris, diguem-ne, d'aquells no públics, no? O no laborables, i per el que comenten, doncs això, amb tons bastant intransigents. Aquí, malauradament, és un tema que mig parlàvem en veu alta
Mira, ahir amb una companya a efectes d'una moció sobre modificacions en la llei, en la futura llei estatal de vivienda, si és que apareix alguna vegada, que comentava el tema, pues, comentàvem en aquest tema, vull dir, nosaltres tenim l'Ofideute, tenim el CID, però ara, diguem-ne, la pota que ha instituït l'Ajuntament de Barcelona i que algun altre municipi també ha fet d'oficines, no? de complementar o donar suport també al tema d'assetjament immobiliari, perquè en aquest tema ja comencen a, no? a rascar en aquest àmbit. És un tema que també tocaria parlar com, això, com protocolitzar i cap a on dirigir-ho, no? Que hem de veure entre tots plegats, no? de com organitzar això perquè puguem reconduir-ho. Ho deixo així en ment, ara comentar, i espera, i et dic l'altre i comentes perquè van en col·lació. I després, en el tema del lloguer social obligatori, que estaves comentant ara del dret i de les expedients sancionadors, preguntava si eren sancionadors per no haver ofert el lloguer social abans de la sentència. Dic que entenc que en aquest sentit la idea és dir els que ha decaigut el dret per culpa de la sentència, com comentava Antoni, el no haver-hi terminis perquè l'oferiment es faci efectiu, no? perquè de l'oferiment a l'oferta i a la signatura hi hagi un termini prudencial i pactat i marcat, per tant, el gran tenidor sempre té el dret de retractar-se, aquí serà impossible o molt difícil tirar endavant un sancionador. Però en el cas dels que segueixen estan vigent, jo la meva pregunta te l'anava a dir, focalitzada en aquest tema, era una pregunta meva directa, que el sancionador entenc que s'obre en el moment en què el gran tenir, diguem-ne, que la persona acaba desnonada, per dir alguna manera, llançada de l'habitatge, o que no se suspèn la, no? No, que no es suspèn el procediment i el llançament es va a fer efectiu, perquè és l'únic termini bàsic que tenim per la llei 24 de 2015, no? que el lloguer s'ha de fer efectiu per qui té dret abans de que el facin fora de casa. Per això era també el comentari. Miqui, si m'oblido de contestar alguna, me la recordes, val? Sí, sí, jo, són aquestes dues i després et dic una tercera. Intento no, però dintre de la darrera pregunta sí. Hi ha diverses subpreguntes. Sí, no? Sí, sí, vinga. Intento contestar tot. Número 1. Vinga. Actuacions dels mediadors recuperadors de les grans tenidors. Primer, Terrassa, important. Que les famílies intentin conèixer el nom de la persona. Me truca Pepito d'Anticipa o de Budmac o no sé què. Intenteu donar-me noms, però igualment, si em truquen a hores introspectives, la resposta de l'usuari és tinc obert un expedient amb Ofideute, truqueu a Ofideute. Vale? Ells tenen el nostre número de telèfon i que ens truquin a nosaltres. I la resposta sistèmica. Si em truca tres vegades cal dir que el mateix. Perquè llavors el tio se cansarà de trucar. Però de totes maneres, intentem fer-ho per poder saber. Jo, de totes maneres, sabent-ho això, em posaré en contacte amb Budman Anticipa i parlaré de què estan fent en Terrassa, però en general també, per poder intentar conèixer aquestes circumstàncies. Però sobretot, per part dels usuaris, que no tinguin cap mena de problema. Si es coneixen el número d'expedient, encara millor. Jo tinc obert l'expedient 2019/11011 en Ofideute. Truqueu a Ofideute i el pots penjar al senyor directament i que ens truquin. Val? Perquè llavors, bueno, ja en parlarem jo amb el Federico, l'Assumpció i qualsevol que sigui els mediadors i veurem d'intentar canalitzar això. És molt difícil demostrar que això està per fora de la llei perquè tenim una llei laxa en aquest sentit. I l'altre dia, en un fòrum europeu, companys de València ens explicaven que creiem que som l'únic estat
de la Unió Europea que no té una norma específica de protecció del consumidor per, la recuper... no? per les estratègies de recuperació del deute dels creditors, tant sigui targetes revolving com el pagament de la hipoteca. Llavors, ens sembla que no tenim aquesta, que s'hauria d'haver traslladat una directiva, que en aquest moment no recordo quin número és, però que no la tenim, amb la qual cosa, a l'hora d'anar a denunciar-ho és més complexa, però a l'hora de reclamar que els agents compleixen unes mínimes bones pràctiques, ho farem. Llavors, en aquest cas, en parlarem amb Bookmark Anticipa. Qualsevol que conegui alguna altra entitat en algun altre territori, si us plau, envieu-nos un correu a ofideute@gencat.cat i dir-nos, ostres, els de, jo què sé, els de Allianz estan molestant a les persones. Doncs pues ens dieu i nosaltres en parlarem amb ells per veure si podem evitar aquestes circumstàncies. Dir-vos que no tenim una norma a la qual acollir-nos, però que per la via de les bones pràctiques ho intentem que rebaixin. Perquè ja penseu que aquestes coses van aunades. Van passar en l'inici de la nostra travessia com a Ofideute aquesta beligerància per part dels creditors per recuperar els seus drets era molt important, després va baixar i és possible que ara n'hi hagi aquest increment de la beligerància per part dels recuperadors perquè estem en una finestra d'oportunitat per ells, que és intentar recuperar el màxim número d'immobles abans de que n'hi hagi una nova normativa que els impedeixi recuperar-los. Això podria jugar en contra dels nostres usuaris. Dit això, passo als sancionadors. Quan s'obren, si decauen o no es decauen. Número 1. D'entrada, no tenim la possibilitat de sancionar, no existeix la possibilitat de sancionar, o nosaltres no ho estem fent, el millor. Penseu que la capacitat sancionadora inicialment és del municipi, inicialment és el municipi, i nosaltres, a l'Agència de l'Habitatge de Catalunya en coordinació amb l'Agència Catalana del Consum, ho fem de forma subsidiària. Cada vegada que nosaltres iniciem un sancionador, anteriorment d'iniciar-ho, enviem una carta a l'Ajuntament on passa el fet, on està l'habitatge, preguntant a aquest Ajuntament si ell vol iniciar el sancionador o no el vol iniciar, llavors l'iniciem nosaltres. Llavors ens hem trobat amb municipis que són ells el que inicien el sancionador, llavors ells tenen els seus criteris, però la gran majoria dels municipis de Catalunya ens cedeixen aquesta iniciativa perquè ells no tenen capacitat o perquè tenen els seus serveis jurídics saturats i els cedeixen aquesta capacitat sancionadora a nosaltres i nosaltres iniciem el sancionador. En el nostre cas, no podem iniciar el sancionador perquè no s'hagi fet el lloguer social obligatori en un termini, en un termini perquè no queda estipulat en la norma. Com en la norma no queda estipulat, el fet que es faci en un mes o es faci en un quatre no és sancionable. Quan iniciem el sancionador? Iniciem el sancionador si arriba una data de llançament, i l'entitat financera no l'ho ha aturat ella. El propietari no ho ha aturat ella, perquè la norma diu que s'ha de fer l'oferta de lloguer social obligatori fins a la data de llançament. No? Llavors, malgrat que aquest llançament es suspengui, si s'ha suspès per la carta de servei social, per la carta que fem nosaltres o per la carta o per el tràmit del Real Decreto Llei 37/2020, nosaltres diem que la propietat ha esgotat el termini que tenia per presentar l'oferta de lloguer social obligatori, que a més ho fem en concordància amb aquesta sentència que us hem citat avui, o sigui, no coneixíem la sentència fins fa un parell de setmanes, però ja ho fèiem en concordància amb aquesta sentència, i iniciem el sancionador. A partir d'allí, doncs, en tots els sancionadors se'ls dona pas abans de la sanció, el subjecte sancionable a esmenar la situació per la qual se sanciona. Llavors, la sanció no és tan ampla.
dit què ha passat amb els sancionadors que teníem iniciats amb anterioritat de la sentència que ha fet decaure l'expiració del contracte i el lloguer social obligatori en cas de sense títol habilitant. S'han arxivat tots, perquè el decaure, perquè quin era l'efecte més global? Després aquí jurídicament no és una cosa que estigui absolutament, que sigui absolutament pacífica, però si es fa la sentència del Tribunal Constitucional, el supòsit, la norma queda anul·lada i s'hauria de considerar com no existent mai. Inclús ens podríem trobar amb recursos per part de la propietat per invalidar els contractes que s'han fet per aquesta obligació. O sigui, si jo he fet un contracte perquè està obligat per l'administració a fer un lloguer social obligatori amb alguna persona que havia expirat el contracte de lloguer i decau per sentència del Tribunal Constitucional aquest supòsit, aquest contracte podria considerar-se per part dels advocats com no vàlid. Això hem aconseguit que ningú protesti, hem aconseguit que quan algú ens ho ha fet preguntes, alguns fons ens han fet preguntes amb llistes de contractes que tenien signats en aquesta situació, dient que havia la possibilitat, hem aturat aquest meló, no s'ha obert, i esperem que no ens trobem en un contenció jurídic per aquesta situació. Esperem que no. Bé, aprofito i t'afegeixo un parell de temes, Toni. Va, un, primer, que des del Baix Llobregat ens fan saber que la situació comentada per Terrassa, que també passa per aquelles contrades, o sigui que no només és un fet puntual a Terrassa ciutat, sinó que veiem que és més extens, això per un costat. Per un altre, en relació a això que estem parlant ara, dues preguntes des del Bages, en aquest cas la companya, la Txari Caballero. En cas de demanda d'impagament, amb contracte de lloguer vigent, com es procedirà? Vale? Demanar lloguer social obligatori o només mediació per suspendre, per evitar la demanda? I, si vols, et poso la cua perquè després ha afegit una segona pregunta, que pregunta és si seria compatible aquest casos de mediació entre ofideute i les prestacions d'especial urgència. No? Vull dir que, sobretot perquè en aquest cas existeix la nota en el procediment judicial de que en cas ens està en termini de possibilitat d'enervació en aquest cas. Vull dir, aquí suposo que primer, ara ho comentes tu si vols, però recordar justament aquest criteri, no, en aquest de lloguer d'impagament, de quan els atenem nosaltres o quan els derivem cap a prestació d'especial urgència, no? Quan són nostres, i el tema aquest del fet real de la nostra mediació, en quin sentit va. I amb això, fixeu-vos que ja estem a 10 minutets de temps, o sigui que anem molt bé, estem complint. A veure si no m'oblido, recorda? Si m'oblido de contestar alguna, fem. Comencem compatibilitat de PUE i lloguer social obligatori. Recordeu el següent. Si hi ha hagut demanda, n'hi ha obligació de lloguer social obligatori. N'hi ha obligació de fer el lloguer social obligatori. Si algú vol que el seu arrendat, si jo soc un propietari i el meu inquilí en deu dues cotes, tres o quatre, però jo considero que és un inquilí viable i que si li paguen aquestes quatre quotes podria continuar pagant, que no li faci la demanda, perquè si li fa la demanda l'ha de fer l'oferiment de lloguer social obligatori. Recordeu, que el que diu la llei és que abans de fer una demanda per impagament de lloguer s'ha de fer l'oferta de lloguer social obligatori. Ja està incomplint la norma.
ja està incomplint la norma. Per tant, l'hauria de fer el lloguer social obligatori. Això per una banda. I per altra, clar, nosaltres el que fem sempre en aquests casos en el qual el propietari ja ha de fer el lloguer social obligatori, ja ha de fer el lloguer social obligatori perquè ha fet la demanda, estem rebaixant substancialment el preu del lloguer que paga la família. Estem fent que aquesta família que pagava 700 euros pagui el 10, el 12 i el 18% dels seus ingressos i això li baixa a 250, posem. Ja l'hem fet això durant, no 4 mesos, no, sinó durant 7 anys. Ja, per la qual cosa no s'està aplicant aquest ingrés de PEUE per subsanar el deute. I el que estem intentant sempre és que la gent es responsabilitzi d'aquest deute que ha contret, tenint en compte que s'ha de beneficiar molt clarament en el pagament de la renda. El seu esforç per mantenir el seu habitatge de lloguer baixa substancialment. I llavors, el que sempre demanem, en la mesura de la possible, és que durant aquests 7 anys se faci un pla de pagament per pagar el deute generat, que si s'ha pagat, si es deuen 5.000 euros, aquests 5.000 euros es puguin anar rescabalant a l'entorn de 50 euros mensuals durant la vigència del contracte, que pot ser de 5 i 7 anys. Per tant, és incompatible, perquè el PEUE s'hauria de limitar, i és per això que s'hauria de treballar amb els serveis socials, que els serveis socials siguin que en el moment que coneguin que n'hi ha un impagament, activin el PEUE per evitar les demandes. I perquè és molt, perquè el que no podem dir és que el PEUE hauria d'estar fet perquè es mantingui el contracte de lloguer. Perquè es mantingui el contracte de lloguer. I mantenir el contracte de lloguer significa tot el contracte de lloguer. El preu del contracte de lloguer és l'element fonamental, no? Perquè aquella persona que està pagant 700 euros, se l'ajuda a pagar una, dos, tres, quatre, fins a 4.500 euros, l'administració li ajuda i l'administració no perjudica amb aquest ajut al seu propietari, que continuarà cobrant 700 euros durant la resta de la vigència del contracte de lloguer. Si apliquem el lloguer social obligatori, beneficiem a l'usuari, que li exonerem el deute, però perjudiquem el propietari, que deixa de cobrar 700 euros per cobrar 225. És per això que intentem no aplicar les dues coses conjuntament. Només aplicarem PEUE en tots aquells casos que el contracte tal com està és viable. Sabem que els companys de PEUE intenten, en alguns casos, rebaixar una mica la renda, i això es tornarà a poder fer, però de forma voluntària. Però de forma voluntària. Si els companys de PEUE aconsegueixen que per pagar la deuta, la renda de lloguer mensual, en comptes de 700, són 600, voluntàriament, sense la imposició de la norma, doncs és millor per tothom. Però no ha hagut una imposició de norma que redueix clarament els drets del propietari. Aquesta era una. Havia una altra. Sí, no, era el cas aquest o més o menys venia a col·lació. Era a dir, en temes de demanda d'impagament, de lloguer, el tema amb el contracte vigent, quin és el procediment nostre a l'atenció. Vull dir, que suposo que parlarem de suspensió i en paral·lel de la negociació del lloguer social, però vull entendre que ve aquí perquè pregunta, és demanar el lloguer social obligatori o només es farà mediació per aconseguir suspendre la demanda? Jo crec que aquí entenc que ve el PAC, no? En tema de demanda per impagament, tinc el micro obert. En tema de demanda per impagament de lloguer, al final el que anem a demanar clarament és el lloguer social obligatori d'entrada. El que ens pot passar és que coneixem això
quan ens arriba el tenim el llançament per demà passat. Llavors, primer parem el llançament i després negociem. Però el que està clar és que en tema de demanda per impagament de lloguer, l'obligació del lloguer social és vigent totalment. Aquí no mediem, aquí no mediem. Aquí el nostre servei està actuant de policia, està actuant de recordant als subjectes obligats que ho saben perfectament que han de fer aquesta oferta de lloguer social obligatori i recordant als nostres usuaris que n'hi ha vegades que ens trobem que l'havien rebut i no ens havien dit res, recordant que s'ha de signar. Llavors, el que farem és, si n'hi ha una data de llançament molt propera, és primer aturar el llançament. Intentarem sempre, en aquests casos, que sigui la propietat qui atura el llançament. Ens adreçarem primer a la propietat perquè sigui ella qui ho aturi, perquè si ens hem d'adreçar i ho hem d'aturar via jutjat, ja us ho he comentat abans, si ho atura el jutjat i no atura la propietat, iniciem sancionador. I així serà la mecànica. Si la propietat ho atura de motu propio i és activa i diligent en realitzar aquest oferiment de lloguer social quan té tota la documentació, no continuarem el sancionador. Però si no és així, iniciarem el sancionador. Aquí no, diríem que no hauria d'haver controvèrsia, i el problema que ens trobem és aquest, que ens entra en molts casos amb la data de llançament molt propera. Vale. Faig dos preguntes perquè són d'interès i en principi donem per tancat perquè ja estem bàsicament en hora i l'important és anar més o menys quadradets, marca que ens demorarem una mica ara, però crec que són d'interès i està bé que les escoltem tothom. Una, és el ens fan un recordatori de que, per entendre'ns, feta la llei, feta la trampa, que sempre hi ha la possibilitat d'en comptes de fer una demanda d'impagament de lloguer és fer una demanda no per finalització de contracte. Vale? Aquí el que no, com no sóc advocat, això sí que ho recordo, no tinc present si tenen dret o fins on tenen el dret de reclamar posterior les quantitats no cobrades, no? De fer també l'acció de cobrament, si tenen dret o no. Però això és cua meva, a la pregunta i el comentari que ens fan. I per una altra, és si el tema del lloguer social obligatori, que jo entenc que sí, va també per impagaments de... també afecta a impagaments de balistes, com són només els... No? En aquest cas, entenc que d'hipotecari. Per la frase, la pregunta concreta és per impagament d'avals a fills, no? Per part dels parents, es pot mediar per no perdre l'habitatge en propietat o lloguer social obligatori? Aquí et poses... Espera, que la primera... m'he quedat enganxat a la... Sí, la primera és el tema d'utilitzar el recurs de fer la demanda per finalització de contracte en comptes de per impagament de lloguer. Correcte. Aquí la primera ILP de la llei 24-2015, quan es va aprovar en el Parlament, no va considerar, o sigui, va deixar aquest buit. I llavors és cert que es va utilitzar com a estratègia per diríem, esquivar l'obligació, i això ho va succeir el decret llei 17/19, que és el que ha decaigut, és el que intentarem recuperar perquè no es pugui utilitzar l'expiració de contracte com a mètode alternatiu a no fer, no? Doncs vaig deixant passant que impagui, però serà més econòmic arribar a la finalització del contracte per recuperar l'habitatge. Intentarem que això torni a estar subsanat, se va subsanar el 2019, ho intentarem tornar a subsanar. Respecte als avals i al lloguer social obligatori de persones que perden l'habitatge com a avals. Jo, en aquest moment, estic intentant fer un repàs mental, em puc equivocar, però dintre de tots els casos que tenim oberts, no en tinc cap que doni aquestes circumstàncies. O sigui, no tinc cap avalista
en aquest moment que estigui perdent l'habitatge a conseqüència d'un procediment d'execució hipotecari contra un titular a qui va avalar. No el tinc. Si en tenim un cas, ho introduïm, li obrim un expedient hipotecari, l'avalista no està cobert per el lloguer social obligatori d'entrada, no està cobert, no n'hi ha una, no queda recollit en la redacció de la llei 24/2015, però intentaríem veure per altres vies, per la via de la llei 1/2013, si aquest trasllat de la càrrega hipotecària sobre un avalista en risc d'exclusió residencial ha estat correcte, perquè podríem exonerar-lo per el fet de no haver-se considerat la seva situació de vulnerabilitat a l'hora d'imputar-li a ell la recuperació. No ho sé, perquè us dic que no hem tingut casos així massius d'avalistes, però que l'obrim, l'analitzem i veiem a veure quina és la seva millor solució per no perdre l'habitatge. El problema és, si ja l'ha perdut, què podrem fer? És per això que us demano l'obertura d'aquest expedient hipotecari d'aquest avalista, a veure què tenim i com podem abordar aquesta situació amb un anàlisi més específic. Jo, si em permeteu, a veure, sé que tenim tres preguntes més que ens han entrat ara al final, però són temes que podem tractar i que teníem pensat tractant en el bloc següent, en el bloc destinat als assessors. Llavors, si em permeteu, dono per tancat aquest primer bloc on estem tothom. Us deixem 10 minutets de mínim de descans perquè us pugueu moure mos, ni que sigui ràpid, pels que esteu per casa, aquestes cosetes, i reprenem, pues, mira, quasi, són quasi bé 5, a un quart, si voleu, reprenem la sessió. Només dir primer gràcies a tothom per ser-hi, als companys de SAC, pues que ens tornem a veure a quarts d'una, vale? I farem el mateix, ens quedarem només amb ells i seguirem tractant temes específics amb ells, perquè ara és el que farem a partir d'ara del descans, pues aprofitarem i farem un petit bloc d'una hora i mitja amb els mediadors i per tractar temes que tenim sobre la taula, entre ells les preguntes que ens heu deixat ara últimes i que no ha traslladat Antoni.